La literatura catalana de dol per la mort de Josep Maria Espinàs. L'escriptor ha mort als 95 anys. Deixa un gran llegat literari que va des de la novel·la, la crònica de viatges, els volums de memòries i els articles periodístics. Va ser cofundador de l'editorial La Campana al costat de l'editora Isabel Martí. L'editora assegurava en el pròleg d'un llibre que a l'Espinàs no l'ha interessat mai la gent en poder. Al centre de tot el que ha escrit, articles, novel·les i llibres de tota mena, sempre ha estat la gent anònima. Leonardo Padura, guardonat amb el Premi Pepe Carballo 2023. El festival ABC Negra premia l'escriptor cubà que compta amb una llarga trajectòria com a autor de novel·la negra. És el creador del personatge de Mario Conde. Leonardo Padura assegura que el personatge de Mario Conde és net literari de Philip Marlowe i fill de Pepe Carballo. L'escriptor cubà s'ha mostrat agraït pel reconeixement i ha reivindicat l'obra de Manuel Vázquez Montalbán. Care Santos publica una nova novel·la, El boig dels ocells, una novel·la basada en la història extraordinària d'un filàntrop nord-americà que va tenir la idea extravagant d'introduir a Amèrica les espècies d'aus que Shakespeare menciona a les seves novel·les. Els Amics de les Arts reivindiquen l'obra de Mercè Rodoreda. El grup musical publica la cançó citant Mercè Rodoreda, un avançament del seu nou disc Allà on volia, on inclouen fragments i cites d'obres de Quanta guerra, el Parc de les Magnòlies i la plaça del Diamant.